Bon vespre, benvinguts. Comencem, com tot aquest període preelectoral, entrevistant a una persona que els vol representar a tots vostès, que vol ser el seu representant en el Congrés dels Diputats de Madrid. És Joan Miralles, cap de llista del PI, el Partit Proposta per les Illes, cap al Congrés dels Diputats. Bon vespre, benvingut, senyor Miralles. Moltes gràcies. Amém. Vostè és un home que ens coneixem ja fa molt de temps, perquè l'hem entrevistat en reiterades ocasions com a representant d'aquestes empreses i aquestes famílies que fan feina dins del món del lloguer turístic. Però a un moment determinat vostè dona una passa i diu no, jo represento un àmbit social, un àmbit econòmic, però vull tenir un protagonisme en el que és la representació política. Per què? Bé, d'una banda, no t'enganaré. Evidentment, després de 4 anys m'he ficat en tot allò que té a veure amb el lloguer turístic i de veure cada partit el que anava fent, jo a poc m'he anat identificant amb el PIB perquè trobo que ha estat un poquet el partit que més s'ha mantingut fidel en la defensa del lloguer turístic. Aquí hi ha una part, si vols, que lliga amb aquesta etapa de la meva vida al capdavant d'Aptur. Però a part d'això, fer aquesta passa endavant en política me permet, a part de defensar el lloguer turístic, moltes altres coses en les que sempre he cregut i que crec que són claus pel benestar de la ciutadania de les Illes Balears. Nosaltres, Canal 4, com a televisió privada autonòmica de les Illes Balears, volem que allò que digui vostè, ens agradaria que allò que digui vostè sigui un pacte, un contracte de la ciutadania. Per tant, hi ha una sèrie de temes que normalment dins les campanyes electorals no se solen tocar, perquè nosaltres creiem, com li dic, com a televisió autonòmica privada, és a dir, que toquem amb els peus en terra, no som una televisió d'aquestes públiques que van per una altra banda. Ens agradaria que determinats temes s'explicitin en aquesta taula de les entrevistes que fem tots els candidats, tant d'una banda com d'una altra. Els impostos. Tots els ciutadans sempre diuen el mateix. Clar, és que els impostos estan molt alts, és que els impostos són terriblement complicats, és que faig feina a la meitat de l'any just per pagar impostos. El PI, si arriba a tenir representació en el Congrés dels Diputats, quina posició tindrà davant la pressió fiscal? Bé, nosaltres des del PI, evidentment, no estem en contra dels impostos perquè són bàsics per mantenir tot el que és l'estat de benestar. Nosaltres tampoc. Això vull que quedi molt clar. Ara bé, per exemple, hi ha els impostos de successions, que sí que són partidaris de treure'ls, perquè creiem que quan un familiar o un pare passa l'herència a un fill, aquell habitatge ja ha pagat suficients impostos com perquè els fills hagin de tornar a pagar una altra vegada més, i en moltes ocasions ens trobem, com passa ara, en què hi ha persones que han de renunciar a les herències de tios o de familiars que no són potser son pare o sa mare, perquè literalment és impossible fer front a les despeses d'aquests impostos. Ho he dit en el principi i crec que ho repetiré un parell de vegades perquè per això és un element molt important que el defineix a vostè. Vostè no ve d'un món de la política de tota la vida, no ve del funcionariat, ve del que és l'empresa privada, que és a dir, lluitar cada dia per treure endavant un barco, que és una empresa, en tot allò que du això. Des de pagar els impostos, des de pagar els proveïdors, des de pagar els empleats, des d'arribar a final de mes i procurar quadrar les comptes perquè les coses se'n van allà. Una cosa que pateixen moltes empreses i també pateixen els ciutadans és la burocràcia. Aquesta administració que hem anat no solucionant el problema que no es dona, sinó que l'han deixat que vagi passant, i s'ha enquilossat, s'ha com encimentat. Un paper, un permís, un certificat d'alguna cosa, és un caos, és un calvari. El PI, que proposa a la ciutadania per dir-li, escoltau, nosaltres amb això que patiu vosaltres cada dia, proposam això. Bé, jo per dir-ho clarament, jo també som funcionari, vull dir, perquè molta gent que me veurà ho entendrà. Ara som professor. I entenc, evidentment, que quan tu fas una gestió burocràtica el que vols és que sigui el més àgil possible, i avui en dia tenim eines telemàtiques que ho permeten. Jo, en el meu cas, estic convençut que tant jo com qualsevol partit té ganes, evidentment, que la ciutadania ho tingui el més fàcil possible. No crec que això sigui una cosa diferencial del PIC. Evidentment, sempre estic convençut que lluitarem perquè així sigui, però no crec que sigui un tret diferencial. El que sí que seria un tret diferencial en respecte a això és posar els recursos adients perquè sigui possible, i aquests recursos, com després si vols entrem,
i és un poc la seva responsabilitat, moltes vegades van lligats a allò que mos ve transferit des de Madrid, o competències que potser ara estan en mans de Madrid i que no estan dotades com correspon. I no parles d'aquest tema. Bé, nosaltres, des del PI, el que sí que tenim claríssim, i jo crec que és un dels punts més forts i que ens diferencia de la resta de forces polítiques, és que encara que som conscients que tots els partits els agradaria, quan van a Madrid, poder obtenir un finançament més just per a aquesta comunitat, a la pràctica, la disciplina de partit, el fet de pertànyer a partits d'àmbit estatal, on hi ha una disciplina de vot que els obliga a votar allò que els diuen des de Madrid, això fa que tinguem molt poc marge de maniobra. D'una banda, com a veu d'aquí de les Illes Balears, són pràcticament inexistents, ningú sap molt bé quina és la realitat de les Illes Balears, perquè no tenim una alta veu que ho faci possible, com tenen els canaris, els bascos o els catalans, però d'altra banda també tenim poca capacitat de maniobra i influència en el que són els pressupostos generals de l'Estat. I això fa que tant en aquelles competències que ja tenim transferides com en aquelles que depenen de Madrid sempre estiguem a la cua de les inversions. Estem a la cua de les inversions en relació als pressupostos generals de l'Estat, estem fora d'allà on se decideixen les coses, no han tingut mai un representant de les Illes Balears d'un partit que no fos un partit estatal, no vol dir que no siguin dignes i legalment no ens puguin representar, la ciutadania vota el que vota i surt el que surt, però vostè, si me permet dir-ho, vol ser el nostre diputat canari. Això el Manco diu sempre el seu president, el senyor Jaume Font. Els canaris tenen un diputat i el Manco, quan se discuteix un gran problema o hi ha alguna cosa que dir en el Congrés, hi ha algú que se deu en el seu territori, no en el seu partit estatal. Això, per aconseguir vostè col·locar-se allà, que la ciutadania el voti, quanta gent hauria de votar la vostra i com haurien d'entendre que això és important? Bé, perquè jo pugui ser diputat a Madrid, s'ha de dir que aquestes eleccions és més fàcil que altres eleccions. Aquesta divisió de vot farà que el número de votants necessaris per tenir un acte de diputat sigui més baix. I perquè ens facem una idea, bàsicament necessitaríem que aquells que varen votar al PI a les eleccions autonòmiques mantenguin la fidelitat de vot, facin pinya i entenguin que aquestes eleccions generals són tan claus com les autonòmiques i com les municipals i repeteixin el vot. Tenint en compte que el PI aquests 4 anys ha crescut i molt, hem de tenir en compte que el PI fa, si no m'equivoc, 6 anys que existeix i fa 4 era bastant desconegut, aquest creixement que ha tingut aquests 4 anys i aquestes simpaties que s'han anat augmentant dia rere dia, i jo les percep, jo veig moltíssima gent que la veig animada i amb ganes de fer el canvi i votant el PI, doncs bé, a part dels votants tradicionals del PI de les autonòmiques, si hi sumam tots aquests que ara mateix tenen ganes de votar el PI a les autonòmiques, el diputat és segur. Vostè arribarà, si s'acompleix tot això que diu vostè ara, en el Congrés dels Diputats, s'imagina ja, 350 senyors i senyores asseguts, vostè allà enmig, vostè o 2, no ho sé si arribaríem a tenir 2 del PI, això ja ho veurem, perquè les eleccions tant de bo sigui així. Cada dia són una sorpresa, les eleccions. De vegades pareixia que tot ja estava donat i repartit i després les coses han anat evolucionant. I se trobarà enmig de molta gent que xerra molt, que proposa moltes coses, però que per això la realitat, aquestes lleis que ja se voten no s'arriben a complir. Dins el nostre llistat de temes que volen demanar tots els candidats hi ha la immigració il·legal. Vostè ho sap, que tenim, per exemple, el Top Manta, que és una pràctica absolutament il·legal, que perjudica en els comerciants de tota la vida, que els que cada dia quan obrin la barrera ja han pagat el seu impost, i tenim, per exemple, també moltes zones de les Illes Balears on hi ha màfies que fan prostitució en les zones turístiques, que venen productes que no són legals, etc. Que amb el PI, ja sé que és un tema molt ample, però és un tema d'àmbit nacional, i per això li demano a vostè com a candidat. Què pensa el PI de la immigració il·legal i què hem de fer? Bueno, la immigració il·legal, com bé dius tu, és un tema molt complex. I el que hem d'entendre també és que la gent que immigra, que migra d'un país cap a un altre, no ho fa per ganes, ho fa perquè té una realitat que l'obliga a fer aquesta passa. Dit això, evidentment, d'una banda, jo crec que és important mirar de regular bé tot el que és aquesta immigració, tenint en compte que la ciutadania té un drets i un deures,
i mirar que aquests fluxos migratoris siguin sostenibles a tots els nivells. Això el que vull dir és que han de ser una terra d'acollida, però també pel bé dels propis immigrants, quan aquests immigrants arriben aquí, ha d'haver les infraestructures que permetin un acolliment a tots els nivells. Quan en el Congrés dels Diputats, insisteix que això perquè estan fent una entrevista, o un candidat en el Congrés dels Diputats, se planteja una llei, qualsevol llei, comencen les negociacions entre tots els partits. Clar, no és el mateix tenir 160 diputats que tenir 40, que tenir un. Vostès on posen el seu llindar? O sigui, quan vostès, si se dona el cas, siguin decisoris per anar cap a una banda o anar cap a una banda, en qui se volen anar? En qui tenen més opcions o qui tenen més inclinació a donar el seu recolzament? Cap a Partit Popular, Ciutadans, Vox o cap a PSOE, Podem? Bé, nosaltres el que volem és defensar el nostre programa, que, com te deia abans, és aconseguir un finançament just per les Illes Balears, que compensi sobrecostos d'insularitat, és a dir, que les nostres empreses puguin competir a la mateixa lliga que les de la resta de l'Estat i que els ciutadans d'aquí de les Illes Balears, que ara mateix estan pagant per qualsevol bé de consum un 10 i un 20% més que la península, puguin tenir la mateixa capacitat de compra que ciutadans d'altres comunitats autònomes. Dit això, evidentment, a part d'un règim fiscal just per les Illes Balears, també hi ha altres coses que formen part de l'ADN del PI. És a dir, nosaltres com a PI no posarem les nostres competències autonòmiques com a moneda de canvi. No posarem la sanitat pública i l'educació com a moneda de canvi. No posarem la nostra llengua com a moneda de canvi. És a dir, nosaltres el que ens interessa és, sobretot, és a dir, ser claus, ser cabdals a Madrid per aconseguir tot allò que està aconseguint Canàries, però dins un programa més ampli que, evidentment, forma part del que són els pilars bàsics de la cohesió social i que nosaltres mai posarem en entredit. En quin partit? Evidentment, amb el que ens garanteixi això. Senyor Miralles, cap de llista del Partit Proposta per les Illes del PI, som a punt d'acabar el temps assignat a aquesta entrevista. Quan anem a tots els candidats, tenim aquí aquesta càmera que és la que l'enquadra vostra, li agafa un primer pla, perquè se pugui dirigir en aquest darrer minut que tenim a tota la ciutadania de les Illes Balears, a través de Canal 4 Televisió, a tots els nostres espectadors que representen a totes, insisteix, a totes les Illes Balears, per intentar convèncer en aquells que encara no s'hagin convençut o perquè reafirmin aquells que ja estan convençuts que l'han de votar a vostè, per anar al Congrés dels Diputats. A través d'aquesta càmera, per favor. Votar útil és votar allò que sentim tots, allò que tenim ganes de que sigui una realitat, que és que nosaltres, com a ciutadans de les Illes Balears, no siguem ciutadans de segona. L'única manera d'aconseguir-ho, l'única manera d'aconseguir un finançament just per a aquesta comunitat i que, per tant, puguem, com deia abans, competir amb igualtat de condicions amb la resta dels estats i tinguem totes aquelles competències que ja tenim transferides amb uns ingressos que permetin la seva sostenibilitat, educació, sanitat, en fi, tot allò que tenim transferit, és tenint una veu pròpia a Madrid. Si no ho tenim, passarà com sempre. Governi qui governi, a l'hora de la veritat, els diputats d'adscripció autonòmica no tindran la força que tindria una veu pròpia com seria la nostra. Jo Miralles, candidat del PI, moltíssimes gràcies i com deia a tots els candidats, molta sort. Moltes gràcies. Moltes gràcies.